Dius el nom, com vulguis, ja pots començar. Hola, em dic Mira. Presento el meu país i la meva ciutat. La meva ciutat es diu Riga. És una ciutat europea, és capital de Letònia. És a l'est d'Europa, a la vora del mar Bàltic i a desembocadura del riu Daugava. La població de la meva ciutat ha disminuït força des de la independència de Letònia, sobretot a causa de l'emigració de part de la gran minoria russa. Tothom parla i entén rus, però també parla letó. És la ciutat més gran dels estats bàltics. És una ciutat molt net i gens perillós i va ser declarat Patrimoni de l'Humanitat per UNESCO per la gran quantitat dels edificis d'art novell que té comparable només amb Viena, Praga i Barcelona. Hi ha molts parcs i és una ciutat molt verda. Està al voltant d'uns boscos preciosos i té unes llargues platges i són només a 20 quilòmetres del centre. La comunicació del transport té molta varietat. Hi ha un aeroport internacional, un important port regional i una estació central de tren. També té tots tipus de transport públic, excepte que no hi ha metro. Riga té molt atractiu per turisme. Per això és una ciutat cara, més cara que Barcelona. També està anomenat com el París de l'Est per els seus múltiples acollidores cafeteries, bars de copes i restaurants. Però també és un país cultural. Hi ha més que un teatre, un edifici d'òpera i ballet, diversos museus, bastante quantitat de museus i un catedral precioso. A l'hivern hi fa fred i neva força i a l'estiu plou bastant, fa frescor i només en el juliol fa calor. El plat típic del meu país és pèsols guisats o porc amb col. I de postre tenim un plat fet de pa negre amb fruits secs, que és una combinació és tan senzilla com deliciosa. A l'estiu s'organitzen molts concursos musicals, festes i diverses activitats culturals. Però si el que busquem és la tranquil·litat, a la carta hi ha activitats de pesca, turisme rural i càmpings enmig de la naturalesa. Riga és una ciutat amb molt encant per tots els gusts i és una font de plaer assegurada. Gràcies. Molt bé, mira, caram, perfecte,